El Cercle Literari de Vic, creat l'any 1860, va ser l'entitat que va exercir d'eix de l'associacionisme cultural biguetà la segona meitat del segle XIX. Les inquietuds culturals dels seus membres van donar com a fruit una extensa biblioteca i un fons que posteriorment va ser l'embrió del Museu Episcopal de Vic. Ja fa 150 anys que un grup de prohoms biguetans va constituir el Círcul Literari. Ara, un segle i mig més tard, es commemora aquesta iniciativa ciutadana que es va convertir en l'embrió del Patronat d'Estudis Osonencs i de la Societat Arqueològica, l'estament que va comprar, preservar i restaurar el Temple Romà poc després d'haver estat descobert el 1883. El Círcul també va impulsar un petit museu que es va anar nodrint d'obres d'art, petites joies aportades pels socis que al final van ser la base per crear el Museu Episcopal. Entre les peces més rellevants hi ha els frontals de Puigbó i d'Espinelves. Els historiadors també donen molta importància al fons bibliogràfic. És formada per uns quants milers de volums que es conserven avui a la Biblioteca Joan Triadú i que tenen un valor patrimonial i històric important, i a més el fons d'arxiu de l'entitat que es conserva a la mateixa Biblioteca Joan Triadú. Metges, advocats, farmacèutics, hisendats, terratinents i una bona part del món eclesiàstic han format part del Círcul Literari de Vic i l'han impulsat durant els 50 anys de la seva existència, del 1860 al 1910. Tots plegats han contribuït a posar els fonaments socials i intel·lectuals d'una institució que ha donat pas als actuals nuclis culturals de la ciutat de Vic i de la comarca d'Osona. Fins al mes de febrer, el